En nuestro programa de hoy os vamos a hablar sobre la realidad que viven las personas LGTBIQA+ en el entorno rural. Si os parece, vamos a conocer un poco más sobre esa realidad y cómo son las vivencias en estos entornos, más concretamente la realidad de las personas no binarias. Para ello contaremos con Llorens, quien se identifica como persona trans no binaria y ha participado en el programa Reinas al Rescate. Además, recientemente ha realizado un estudio de TFG titulado Disidencias al món rural y delictes d'odi GSRDI. Actualmente trabaja como técnico de igualdad y LGTBI en el Servicio de Atención Integral LGTBI del Vallès Oriental. Bienvenido, Llorens. Muchas gracias por querer participar con nosotros. Moltes gràcies a vosaltres per convidar-me. Molt bé. Bueno, ¿ens podrías contar un poco sobre tú, de dónde eres, a qué te Sí, dediques? Bueno, ja en parla, però per a que tu ens contes un poc més sobre tu. sí, doncs jo vaig néixer al 1994 a Càlig, que és un municipi que hi ha a la part valenciana del territori Sénia, més concretament a la comarca del Baix Maestrat, prop de Vinaròs, i s'anomena Càlig. I res, doncs allà vaig estar-hi fins als meus 20 anys d'edat, els quals va ser quan vaig aprovar la selectivitat i vaig anar-me'n a viure a Catalunya, que va ser també un punt de sexili. El sexili és un concepte que està dintre de la comunitat LGBTI, que el fenomen consisteix a persones de la comunitat que no poden alliberar-se o que no tenen espais de seguretat o tenen la seva comunitat a prop per tal de refermar-se tal com són i autoconèixer, doncs decideixen anar-se'n a municipis més grans, ja siguin ciutats principalment, per tal de retrobar-se amb persones iguals que ells. Y hablando, aprovechando que comentas el tema del sexilio, que me parece muy interesante y creo que, aunque muchas veces las personas nos digan, ¿no? Si dentro del colectivo hay muchos derechos y si ahora está casi todo ya conseguido, ¿no? Creo que es importante también que visibilicemos esto, ¿no? ¿Cuál es nuestra realidad cuando no estamos en una ciudad donde a lo mejor hay más visibilidad, más recursos, puede haber también incluso más red, más apoyo? Entonces, ¿nos podrías explicar un poquito cómo ha sido tu vivencia en esto? Es decir, de cómo es tu vivencia en Càlig y cómo luego fue cuando realizaste el sexilio, ¿qué fueron un poco las diferencias que pudiste encontrar? Pues, a veure, la veritat és que foren moltes les diferències. Partint de la base que jo al meu poble l'única persona de referència que hi havia era Salva, tal com és comentat, tal com podreu observar al programa de Reinas al Rescate, i Lisa, que Salva és una persona homosexual i Lisa una persona lesbiana, però, clar, de referència trans no n'hi ha. De fet, a l'estudi que he fet al meu treball de fi de grau, no hi ha cap persona amb la qual he pogut entrevistar que s'autoreconega com a trans. És a dir, jo al meu TFG vaig entrevistar a 5 persones, de les quals tenim una persona homosexual de 42 anys que pren la PrEP de la Salsadella, després una persona bisexual de 29 anys de la Salsadella també, una persona homosexual de 67 anys de Sant Mateu i després una persona homosexual de 31 anys VIH positiva de Santiago de Xile que se'n va anar a viure a Càlig i que també després va fer un sexili cap a Barcelona. I per últim, a la treballadora social, que potser la coneixeu perquè és molt referent a Castelló, Esther Giovanni Roda, que és treballadora social i criminòloga i està especialitzada en la qüestió de l'acompanyament a víctimes de delictes d'odi, que va ser qui me va fer les pràctiques quan durant el 2020 jo estava cursant treball social, doncs vaig cercar una entitat amb la qual poder fer les pràctiques i mira, doncs vaig topar-me aquí amb una entitat que s'anomena actualment Castelló LGTBI i vaig fer les pràctiques aquí. Malgrat que actualment no hi ha cap classe de relació per situacions que s'hi han donat prou, podríem dir, inapropiades. Vale. Molt bé. I què li diries a una persona que ara mateix t'estiga escoltant i se sent que en el seu poble no pot viure la seva pròpia realitat? Doncs que la realitat del poble no és la realitat universal, perquè moltes vegades el que li passa a la gent LGBTI d'entorns rurals és que, clar, com que la realitat que veuen dia a dia és la que hi ha als seus municipis, al seu poble, és com que més enllà no hi ha més. I és com, no, més enllà hi ha més món. I és el que succeeix, que com que tampoc hi ha un gran ventall de diversitat de població a causa del despoblament i la manca de recursos i serveis perquè tots estan centralitzats a escala de capitals de província, en el cas del País Valencià,
Doncs tampoc tenim el suport a escala comarcal perquè s'hi pugui fer una inserció, per exemple, amb serveis com Orienta, que Orienta està a Castelló, València i Alacant, però les persones que som de la part valenciana del territori Sénia o del que vindria a ser la comarca del Baix Maestrat i els Ports, estem absolutament desproveïdes de l'atenció directa. És a dir, si volem rebre alguna classe d'atenció, ha de ser mitjançant trucades telefòniques o videotrucades. Jo, per exemple, hi vaig contactar este darrer cap de setmana amb l'oficina Orienta per denunciar un cas de Vinaròs que s'ha donat a escala per part de l'Ajuntament a un pregó que no sé si ho sabeu que ara són els carnavals de Vinaròs. Doncs la persona que va fer el pregó del carnaval de Vinaròs va fer un discurs amb contingut molt d'odi LGBTI, a banda de racista, especista, masclista, etc. I clar, està enregistrat el vídeo a Maestrat TV i jo el que he fet ha estat agafar aquest vídeo i dir-li a Orienta i demà tindré l'assessorament, però clar, aquest assessorament és virtual, no és presencial, perquè el servei, tot i jo ara mateix està treballant a Catalunya, perquè és el que dic, tampoc hi ha prou inversió al món rural, perquè jo perfectament el treball que estic fent de tècnic d'igualtat i LGBTI aquí a Catalunya el podria fer, en aquest cas, al Baix Maestrat o a Vinaròs, o agafant també la comarca dels Ports, però com que no hi ha una descentralització del servei Orienta, doncs m'he de buscar faena de lo meu fora del territori on jo m'he criat, perquè a mi m'encantaria treballar a tot el que és la part del Sénia. Parlo en clau del Sénia perquè la nostra realitat de confluència és més aviat entre el sud de Catalunya i el nord de Castelló, que no tant en Castelló ciutat. Atès que jo vaig fer les pràctiques en delictes d'odi aquí al Castelló ciutat i em vaig adonar que la realitat era superdiferent. És a dir, és com si hi hagués un tall entre els municipis que gairebé estan a Catalunya amb la resta de les comarques del nord del País Valencià. Sí, de hecho, esto es algunas veces que sale a debate, ¿no? Cuando ha salido este tema del sexilio, ¿no? Y si hay mayor discriminación o no en entornos rurales. Y a mí siempre me dan los dos discursos, ¿no? Por una parte hay quien efectivamente hemos vivido o ha vivido esa discriminación, ¿no? Por salirte de esa norma donde en un entorno rural la norma es un poco más rígida, ¿no? Que podemos encontrar en las ciudades. Pero por otra parte también me he encontrado otra parte del discurso donde defienden que el hecho de que en el entorno rural hay una mayor personalización, es un entorno más pequeño y puede haber como vínculos afectivos hacia esas personas, que también puede ser una señal de protección. Yo quería ver un poquito tú cómo ves estas dos, porque a mí también me pasa, ¿eh? Yo también me encontré de un entorno que no es de ciudad y me encuentro con esta dicotomía, ¿no? Y entonces me gusta conocer un poco también qué podemos sacar de las dos. D'acord. Doncs, a veure, analitzant les dues qüestions, si ens centrem en la qüestió de les persones que partissin del fet que hi ha més familiaritat, podríem dir, jo, per exemple, l'estudi que he fet, on he entrevistat aquestes persones, em surt que no tenien espais de seguretat per poder-se realitzar i alliberar-se del com són. També en sortia que no identificaven les violències, és a dir, per exemple, al món urbà, si tu pateixes violències, d'alguna manera, com que tens contacte amb altres persones de la comunitat, tu pots parlar sobre les situacions que t'estan passant i adonar-te i identificar aquestes violències. En canvi, al món rural, com que no tens aquest espai per poder, d'alguna manera, esplayar-te, el que fas és interioritzar aquestes violències i moltes vegades el que passa és que aquestes persones que diuen no, és que al món rural és un entorn més familiar, més personalista, de protecció, etc., el que fan és obviar moltes situacions de violència que estan immerses estructuralment en el mateix entorn. Per exemple, o en el cas d'una persona del TFG que deia no, és que clar, és que a mi els meus amics me pregunten si faig el rol d'actiu o de passiu al llit. I és com, uau, però tu a ells no els ho preguntes quin rol fan. Per tant, és una situació de violència indirecta que no acabes d'identificar, però que has normalitzat com una cosa que es poden permetre preguntar-te. Per tant, em compte amb el fet que, amb aquest fet que potser no vius situacions de violència, perquè la violència hi és. La cosa és que la identifiques o no. I després, les persones que sí que refermen que en el món rural no s'hi troben a gust a l'hora de poder ser qui són persones com en el meu cas o en el cas de la persona migrada i racialitzada que vaig entrevistar que va viure a Càlig o el de, per exemple, el de l'home de 67 anys de Sant Mateu, que
m'explicaven que això, que als seus pobles no tenien, o sigui, als nostres pobles no hi havia referències i per conseqüent també s'havien donat situacions d'assetjament escolar. En el cas de la persona migrada va patir una agressió al Centre de Cultura de Càlig i no va poder elaborar esta agressió perquè li va passar fa cosa de 10 anys i clar, i actualment encara, per exemple, em vaig retrobar amb aquesta persona fa res, una setmana em vaig retrobar i perquè viu a Barcelona també. I m'ha explicat això, que està encara en suport psicològic per les situacions que havia viscut als pobles, perquè va viure tant a Càlig com a Benicarló i Peníscola, és a dir, altres municipis del Baix Maestrat. I les situacions d'assetjament, vexació, insults, burles, fins i tot la violència correctiva de l'entorn familiar. És a dir, que l'entorn familiar moltes vegades ja per mostrar-te amb una expressió dissident, és a dir, si a tu et lligen com una persona, com un home o et lligen com una dona, sempre en clau binària ho fan, et lligen d'aquestes maneres, si tu d'alguna manera trenques amb aquests rols de gènere, estàs també trencant amb aquest estereotip que la gent pressuposa que hauries de complir pel fet de la lectura social que reben. Aleshores, és en aquest moment quan des dels mateixos entorns familiars, o en el meu cas o en el cas de la persona, en aquest cas migrada, que m'ho ha comentat també, doncs que la família digui ai, per què fas aquestes gesticulacions o per què has de parlar d'esta manera, més afeminada en aquest cas seria, en el nostre cas, o perquè tens la necessitat d'anar al poble en talons o portar les ungles pintades. És a dir, un reguitzell de situacions que t'acaben corregint i a més si li sumem situacions de violència fins al punt d'agressió, tant parlant verbalment com físicament, la cosa encara afecta més psicològicament. Què passa? Que en el moment en què tu estàs a un poble i sí que vius aquestes agressions de manera més directa, que no són més subtils, llavors el que cerques és esta fugida, el sexili que en diem. I llavors el que fas és, doncs, principalment en el meu cas i en el cas d'esta persona, de la persona migrada que va viure a Càlig i el de l'home de 67 anys, doncs va ser anar-se'n a entorns urbans més grans on poder-se retrobar amb altres persones, principalment per poder estar amb iguals, perquè és el que vols al final. Al final el que vols és estar amb iguals per poder autoconèixer-te, per poder autodescobrir-te tant sexafectivament com romànticament, com pel que fa a la teva expressió de gènere o identitat. Totalmente de acuerdo en esto que comentas. I Llorenç, quant a l'estudi que has fet, quines serien les conclusions o resultats que vas observar? Doncs les conclusions principals que vaig obtenir va ser una manca prou rellevant pel que fa... almenys les persones que vaig entrevistar no havien tingut mai una formació en entorn educatiu pel que fa a diversitat sexoafectiva, romàntico-afectiva o de gènere i pel que fa a les intersexualitats doncs no havien tingut cap formació als instituts. També en l'àmbit sociosanitari es va donar un cas, per exemple, m'explicava el xic de 42 anys homosexual de la Salzadella que va anar-hi a l'Hospital de Vinaròs a demanar la PEP perquè va tindre una relació de risc, etc. I el metge de l'hospital que l'estava atenent desconeixia completament aquest medicament. Llavors, el que li va dir que ell no hagués hagut de fer aquesta classe de pràctiques, que dius, uau, que a més superjutjant, que això no s'hagués hagut de fer, i a més que no l'anava a tractar perquè desconeixia el medicament. Tot això està escrit al TFG. Aleshores, ell el que li va dir, si al cap de 3 mesos a mi me detecten com a persona VIH positiva, llavors jo tu te denunciaré. I va ser quan al Sandemà van cridar des de l'Ajuntament de la Salzadella a la persona perquè anava a l'Hospital de Vinaròs, però que va ser la farmàcia de la Salzadella que va trucar a l'Ajuntament per aconseguir el contacte de la persona esta. En això també s'inclou la manca d'intimitat, és aquí ja ho sap tot el poble, que aquesta persona havia passat això. Llavors, aquesta persona va agafar i va anar a l'Hospital de Vinaròs i llavors a ella li van dir un altre metge i l'altre metge sí que li ho va receptar. Però, clar, que truquen a la farmàcia, de la farmàcia a l'Ajuntament, de l'Ajuntament a la persona, etc. O sigui, són casos prou... o sigui, que no s'hauria de donar situacions així, aquestes males praxis. Després, de l'àmbit sociosanitari, doncs també ens trobem a l'àmbit jurídico-social. L'àmbit jurídico-social, quin és? Que la persona que va patir l'agressió a Càlig, per exemple, m'explicava que no sabia a on anar-hi, ni a qui anar-hi, ni quin assessorament rebre. A més de l'avergonyiment, l'estat de xoc amb el qual estàs, etc., el baix estat cognitiu. Doncs, clar, ens trobem que a la comarca del Baix Maestrat els mateixos agents que estan a les comissaries no tenen formació en delictes d'odi ni com acompanyar persones LGBTI. Per tant, això també seria un punt prou interessant per tal que hi sigués, però des de la figura del treball social també ficar persones professionals del treball social a les mateixes comissaries per fer aquests acompanyaments.
Després, doncs, en serveis socials, igual, que les persones dels serveis socials tinguin una lent transinclusiva i que sàpiguen com atendre les persones LGTBI, com adreçar-se, quines problemàtiques poden estar patint als pobles i viles del Baix Maestrat o de la part valenciana del territori Sénia, etc. Després, què més va sortir? Desconeixement del servei Orienta. Jo vaig preguntar si coneixien el servei Orienta i no el coneixien. Per què? Perquè com que tan sols es fa a escala provincial, a la ciutat potser sí que arriba aquesta informació, però als entorns rurals, com que no es fa un coneixement del servei, la gent no sap què és el servei Orienta. És a dir, jo preguntava i dic, coneixeu el servei Orienta? I me diuen, no coneixem aquest servei. I és com pot ser això si porta ja anyets al País Valencià? Perquè, clar, perquè només el coneixen a Castelló, València i Alacant, o a les zones on sí que arriba aquesta més influència urbana. Després, quines conclusions es van donar més del TFG? També, per part d'ajuntaments, fer polítiques o en l'àmbit de polítiques socials, en l'àmbit de la igualtat i LGBTI, tampoc se n'han fet als municipis del Baix Maestrat. S'han començat a pintar banquets en aquests darrers anys, però llevat de pintar banquets, és a dir, no s'hi ha fet, per exemple, en l'espai públic, poesia transfeminista, teatre queer, dansa LGBTI, etc., on es mostren altres corporalitats, o, jo què sé, una exposició d'imatges amb cossos dissidents, identitats dissidents, expressions dissidents, etc. No ho sé, es poden fer moltes coses i no s'hi fan aquestes coses. Per què? Perquè tan sols se centren en el tema de los bous, el bou envolat i el bou al carrer, després se centren en el tema de la caça, se centren en les danses, la banda de música i, clar, un teixit associatiu que la gent LGBTI no representa. Per què no representa aquest teixit associatiu? Perquè és un teixit hipermasculinitzat i hiperbinaritzat. I és que és impossible que si dono, o sigui, en el cas meu, com a persona trans no binària, m'hi ha hagut de refermar com a tal i autoconèixer com a tal fora, a Catalunya, en espais de militància i activisme, que va ser quan vaig tenir contacte amb persones trans. Però jo al meu poble, si m'hi hagués quedat allà, no hagués sabut que és una persona trans, ni que jo era una persona trans. Tot i jo ja mostrar-me amb una expressió de gènere dissident i amb una identitat que sabia que no era d'home cis hetero, no m'hi podia emmirallar com a tal perquè no coneixia aquesta realitat. I si tu no tens referència trans al teu municipi, per molt que tu sigues una persona trans, mai te podes emmirallar, perquè és el mateix com dir-li a una persona que pensa en la llibertat quan al seu vocabulari no existeix la paraula llibertat. Totalment. És que per això dic que és un país que es menja la cua i que en lloc de centrar-nos tant en centralitzar els recursos i serveis a escala provincial, potser seria més interessant centralitzar els recursos i serveis a escala comarcal. Totalmente. Sí, una mica les conclusions del TFG van ser totes aquestes, van ser més inversió en l'àmbit socioeducatiu, més inversió en l'àmbit sociosanitari, també en l'àmbit jurídico-social i serveis socials i també, sobretot, descentralitzar els recursos i serveis Orienta i que per part dels ajuntaments hi facin més inserció en polítiques socials en l'espai públic i que no tot siga visibilitat de lo tradicional que s'ha fet tota la vida, sinó que en els pobles també hi ha gent dissident. Intentem, si de veritat volen que s'hi queden, que també s'estiguen que formen part del municipi i que no ens vulguin integrar. Perquè hi ha un article d'Apunt que em fa molta gràcia que es diu, ara us ho dic, que el tinc aquí, l'article d'Apunt, que és molt curiós, que diu «El món de la festa trenca les barreres del gènere». I me fa gràcia perquè de subtítol fica «Aquests passeigs no alteren l'essència, però obrim el camí a unes celebracions més igualitàries». I és com que no alteren l'essència. Nosaltres sí que volem alterar l'essència, nosaltres volem tindre el nostre espai, nosaltres no volem que ens encabisquen a la força al seu modus vivendi, perquè el seu modus vivendi trenca completament amb qui som, perquè nosaltres ens relacionem de manera, molta gent de la comunitat se relaciona de manera poliamorosa, amb una expressió diferent, fins i tot amb la manera de sortir de festa, de parlar, jo què sé, de comunicar-nos. No som igual que la tradició i el model de festa tradicional. Per què no volen que se n'alteri l'essència? Per què volen mantenir tant els rols de gènere i els estereotips del gènere al món rural? Totalmente, ¿no? Además, muchas veces parece que lo que no se verbaliza no existe, ¿no? Y que les interesa también esto, ¿no? Es decir, la invisibilización a través del no nombramiento. Y entonces creo que eso también hace que no tengamos este lugar, ¿eh? Totalmente de acuerdo. Sí, no, que volia comentar això, que volia comentar que moltes vegades, o el que m'hi ha donat més, és que hi ha molta gent que està a regidories, a municipis del Maestrat, i que en lloc d'abanderar-se de la lluita LGBTI, 100 persones LGBTI,
viuen en un perfil baix, que això també va sortir com a conclusió al TFG, que viuen en un perfil baix com a persones cis-hetero, portant una vida cis-hetero, o si més no s'abanderen del moviment, quan 100 persones que estan a regidories, a ajuntaments, penso que podrien fer moltes coses dintre del mateix municipi. Però per una qüestió de pèrdua de vots, perquè entenc que és això la raó, per una qüestió de partidista, no ens interessa abanderar-se d'això per si al municipi comencen a perdre vots perquè estan generant altres espais i generar altres espais significa transformació i noves moralitats. I si són noves moralitats també pot implicar noves forces polítiques. I això és una competència per a la partitocràcia. Totalmente, sí. Y vamos a cerrar un poquito la entrevista y vamos con la pregunta que le hacemos a todas las personas que pasan por el programa y es conocer un poquito o saber cuál ha sido tu referente, si es que ha habido, en cuanto a LGTB o persona trans o incluso, ¿no?, que con las siglas que me comentabas antes, que saber también un poco conocerlas, que es GSRDI. Sí, doncs mira, jo vaig arribar a Catalunya i podríem dir on vaig formar-me més políticament en l'activisme fou un col·lectiu que s'anomena l'Aldarui, que és de Manresa. I allà doncs, vam estar replantejant molt, vam estar llegint molt i investigant i vam veure que als països de parla anglesa s'hi estilava molt emprar l'acrònim GSRDI, que significa gèneres, sexualitats i romanticismes dissidents i intersexuals. I llavors, després de moltes assemblees, vam arribar a la conclusió que era prou idoni emprar-ho, més que no pas LGBTI, perquè LGBTI al final és lesbianes, bi, gay, trans i intersex. Però, en canvi, si tu parles de gèneres, sexualitats, romanticismes, dissidents i intersexuals, el que fas és alliberar les etiquetes i que s'incloga més gent, és a dir, les persones a gènere fluid, les persones plurisexuals, les persones omnisexuals, etc. Hi ha un ventall, o les persones aromàntiques, asexuals, etc. Hi ha un ventall molt ampli de realitats dintre de la nostra comunitat que amb l'acrònim GSRDI queden més emmirallades, bàsicament perquè no tanca, no delimita l'etiqueta. Bàsicament ve d'ahir. I això va ser a Manresa on vaig copsar aquest acrònim i el vaig trobar prou obvi i ara doncs l'he ficat a escala acadèmica. Però sí, o sigui, el meu activisme bàsicament va ser a Manresa on vaig créixer moltíssim i després ja va ser quan arran de la Covid em vaig revincular amb les comarques del nord del País Valencià fent les pràctiques a la Castelló LGTBI. I després va ser quan em van contactar del programa de Reines al Rescate per tal de fer, si volia participar i a l'hora de plasmar les meves vivències en material audiovisual de Càlig, bàsicament. I crec que és prou bo el programa perquè, o sigui, crec que surten prou coses rellevants perquè es mostra l'opinió de l'alcaldessa, com l'alcaldessa desconeix absolutament la realitat del municipi, perquè parla d'un municipi que integra a totes les realitats, quan després sentes el testimoni de Lisa o el testimoni de Salva o el meu testimoni i hi ha violència en aquests testimonis. Violència correctiva, violència verbal, d'assetjament, etc. Per tant, es mostra com que des dels mateixos ajuntaments o una de dos, o és que no en volen saber res de la realitat de l'LGBTI als municipis, o si més no, el que fan és una neteja de cara dient no, aquí són super LGTBI friendlies per una qüestió de cara a la galeria, de cara a la Diputació, no ho sé ja, no sabria com, perquè jo no li trobo cap sentit dir aquestes coses. Pues muchas gracias por tu tiempo, por querer explicarnos un poquito más estudio, que la verdad que es muy, muy interesante. La verdad que yo que lo he podido leer y la verdad que me parece brillante y enhorabuena. Así que nada, muchas gracias y esperamos a ver si podemos en otras situaciones volver a vernos. Espero que sí, a veure si pot ser virtualment, també m'agradaria. Muchas gracias por tu participación, Llorenç. Esperamos que os haya resultado interesante y hayamos podido resolver vuestras dudas. Os animamos a que sigáis mandándonos vuestras preguntas a nuestro Instagram de UGIPride, tanto sobre temas LGTB como de sexualidad en general. Aprovechamos para recordaros que en la Universidad Jaume I contamos con un punto Violeta Rainbow, donde podéis acudir si sufrís o habéis sufrido cualquier tipo de discriminación LGTB.